Avui al Terrassa Acústica tenim un cantautor que va decidir deixar-ho tot per dedicar-se a allò que més li agrada, la música. Puja a l'Altell, un tal Pere. Tal com estem prou bé, que no fa falta ningú més que vingui a molestar. Dient que fa temps que fas tard, dient que no queden torres per pujar. Prefereix trobar-se entre fotos mogudes que en una d'estàtica. Si no estem preparats per cometre errors, mai serem capaços de crear quelcom original. I amb aquesta idea de Ken Robinson al cap, un tal Pere ens mostra les seves cançons despullades, només amb la guitarra i la veu. Cal inventar-se al final de les pel·lícules, cal buscar llocs sense cobertura i veure sortir el sol. Calen cançons que acompanyin el canvi. Crec que el món gira gràcies a la passió que fem, amb la que fem les coses. A mi m'agrada fer cançons i m'agrada compartir-les. Llavors això és el que em mou. Si tu pots fer el que t'agrada i lluites per fer-ho, al final la teva feina esdevé un plaer, no és una feina. I rendeixes molt més i ets bo en el que fas. I crec que el fonamental, el nom d'un tal Pere ve d'aquí, no? De qualsevol pots fer el que vulgui. El 2010 va publicar Dies de sol, el 2011 Jo decideixo, Un nou somriure el 2013 i ara ens oferirà 3 cançons del seu últim disc, Les fotos mogudes. Jo actualment he treballat a multinacionals, he treballat a un banc, he treballat a diversos bancs, he anat amb corbata, cosa que sembla que sigui lleig últimament, però he anat amb corbata i després de molt voltar per moltes empreses, a nivell administratiu i a nivell comptable i fent números, vaig canviar, fa 2 anys vaig dir prou. Jo el que realment vull és fer cançons i publicar discos i compartir-los. I llavors vaig canviar. I em vaig fer un màster, un postgrau online de comunicació i vaig canviar la meva vida. I actualment, després de 2-3 anys d'haver fet aquell postgrau i haver dit no, és que no em vull quedar aquí, estic recollint els fruits, que tinc temps per, primer de tot, estar amb la meva filla, segon, composar i compartir cançons, i tercer, he trobat una feina de comunicació que m'encanta i que em permet donar temps a la resta de coses importants. Avui al Terrassa Acústica, les fotos mogudes d'un tal Pere. Tracta literalment d'un poble que s'ensorra i es veu atrapat a sota d'un torrent de fang. Queda bastant lleig, però ha passat. Vull dir, jo no m'he inventat la història. Estava un dia veient les notícies i va sortir que un poble d'Estats Units, del qual no recordo ni el nom, s'havia enfonsat. O sigui, hi havia una muntanya que havia costat, havia caigut i ja no hi havia poble. Em va fer reflexionar sobre el punt de quina importància tenen les coses i quina relativitat els hi donem, que sembla que si no surten les notícies ja no ens importen i al final hem de decidir per nosaltres mateixos quines són les coses importants i quines no i tractar-les. La cançó planteja els personatges d'aquell poble just en el moment en què el torrent està arribant. Què farien? Què faries tu si saps que està a punt de desaparèixer la teva ciutat? La muntanya s'ha dit després de segles de donar ombra. L'esllavissada de fang que ha agafat a l'Antoni comprant a Can Anselm. I en el precís instant en què l'estrèpit cedeix a la pluja dels 3 últims dies, la filla de l'Anselm ha cridat de plaer i el seu xicot li tremola el món sencer. I l'estona que triga el torrent desfermat a cobrir tota la vall dona temps als infants a posar-se les botes i sortir a trepitjar bassals. I en el precís instant en què l'estrèpit cedeix a la pluja dels 3 últims dies, l'Antoni mira els ulls a l'Anselm i confessa
que fa 30 anys que li compra només per plaer, per plaer. I és en l'últim instant en què tothom para un moment i les coses es posen a lloc. I és en l'últim instant en què tothom para un moment i les coses es posen a lloc. Ja ve de baixa, el torrent omple els carrers de fang i digues què vols fer aquest últim instant. I ja tenim el gust de quan floreixen les flors buscant les persones, com quan un canvi t'agafa contrapols. I en el precís instant en què l'estrèpit cedeix a la pluja dels 3 últims dies, la filla de l'Ancel mira els ulls al xicot i li confessa que creu que prendre's un temps és molt millor. És molt millor. I és en l'últim instant en què tothom para un moment i les coses es posen a lloc. I és en l'últim instant en què tothom para un moment i les coses es posen a lloc. I ja ve de baixa, el torrent omple els carrers de fang i digues què vols fer aquest últim instant. Reivindica que anem tard. I ho fa dient que et moguis. Al final no et sabria dir exactament per on ho enfila, però sí que té clar, o sigui, et planteja el fet de que ja els pares ja ens havien avisat de coses que hem tornat a caure-hi. Diu literalment que qui fa la llei fa la trampa. Diu que hem caminat en cercles. Molts errors que hem comès i que seguirem cometent com a humans que som. Les persones tropeçem sempre, una i una altra vegada, però perquè tropeçar és la nostra manera d'aprendre. Llavors, a la tornada de la cançó el que intenta destacar és que si et mous pots aprendre fins i tot de les fotografies mogudes, perquè val més tenir 40 fotografies mogudes que una en què estiguis quiet, perquè se't veurà molt bé però estaràs quiet, i estar quiet és la mort. Potser un xic massa, que es veia venir el desastre. I d'acord que ja vam rebre avís dels pares, temps allà. Cal mirar què diuen, on porten les sabates que portem, i quan caiguis aprèn a valorar les fotos mogudes, les fotos mogudes.
que qui fa la llei fa la trampa. Potser cal anar a la feina i tornar descalç i d'acord que hem caminat massa temps en cercles. I cal mirar què diuen, on porten les sabates que portem. I quan caiguis, aprèn a valorar les fotos mogudes, les fotos mogudes. Els nous pirates, en referència als guiris. Jo estava a la platja de Blanes farà 2 anys i a Blanes cada any fan els focs artificials, fan un concurs internacional de focs d'artifici. Llavors tothom es posa a la platja, hi ha els típics hotels de costa, dic típics perquè s'han fet com típics d'uns anys ençà, però no ho són de típics, no haurien d'estar allà. La cosa és que hi ha els típics hotels que apaguen les seves llums, tot el passeig queda a les fosques, llavors tens la platja plena de formigues, tothom quiet, el típic venedor de làsers, i els vaixells inclús apaguen les seves llums i tothom mira els focs. I és un moment en què et fa sentir petit, però en relació al que podem arribar a fer. I de bones a primeres va acabar una de les nits, acaba l'espectacle i no va durar ni 30 segons, aquell moment de pau, d'acabar l'espectacle i estem tots aquí a la platja i ens ha agradat molt. I això consisteix, no? L'estiu. I resulta que en menys de 30 segons un dels hotels va obrir les seves llums i va posar una música esfereïdora, d'aquestes que el bombo va a negres però no és ni un bombo perquè està fet electrònicament i vinga, soroll i la gent veniu a divertir-vos, era com una crida. Mouen la cintura buscant el límit i amb una cridòria de caire animal reclamen més volum. Porten vestits de gala i perfums de París, però els delaten les xancletes, mitjons i el seu poc swing. Un làser verd destrueix la intimitat que sempre ha donat la platja als amants. Mentre la cançó de torn diu que ara toca picar de mans. Compren a preu de cost la son de l'indret i deixen propines amb gust d'arrogància, com quan escampen sorra a la pista de ball. Tenen 2 setmanes per donar-ho tot i poc els importen les velles puntaires mentre no els hi falti el rom. Un làser verd destrueix la intimitat que sempre ha donat la platja de Blanes als amants. Mentre la cançó de torn diu que ara toca picar de mans, de mans, de mans. La platja ha estat i serà sempre
Tots hem passat algun estiu d'aquells ideals que voldríem viure i reviure i tornar-hi a estar i que no passés mai el temps. I aquesta cançó el que fa és parla des de la perspectiva d'algú que s'hi ha quedat i intenta reviure-ho i això, va recordant imatges i et diu coses maques de l'estiu que va passar, no? I en el fons tots hem passat un estiu d'aquests. Qui diu estiu diu una època on ens agradaria tornar. I de fet a vegades ens hi amaguem. I la tornada de la cançó parla precisament d'això, que ens està arribant la tardor, però nosaltres tenim la concepció de que encara és estiu i volem que segueixi sent estiu. I ens amaguem a dintre del bosc perquè no ens atrapi la tardor, en comptes de disfrutar-la i viure-la perquè no té més remei. I això, i també comenta que busquem qualsevol reflex que ens hi recordi per abraonar-nos-hi. I és una reflexió en aquest sentit, en el saber caminar, que sembla que a vegades ens quedem amb que la joventut, on tenim tota l'energia que ens cal i més, i la malbaratem, sembla que sigui la millor època. I hem d'anar reivindicant. Evidentment, quan tingui 60 anys et diré que la millor època són els 60 anys. Però jo crec que és això, el quid de la qüestió. L'edat en la que estiguis és la millor, perquè és el moment present. Llavors la cançó, tot i rememorar un estiu, el que t'està dient és vale, està molt bé recordar-lo, però viu el teu present. Deixem els tarongers prou lluny perquè no ens facin ombra. Fins aquí una estona juga el vent amb els teus cabells i em fa delit. Creus que aquest diumenge etern se'ns està fent llarg? Jo encara surfejo entre els teus cabells buscant l'onada perfecta. I et dibuixen 1000 colors que encara recordo avui i un cel roig marca la fi de l'estiu i dissimulem com si no fos un final ja escrit i l'estiu etern s'acaba parlant de l'olor dels llibres antics. I sabent que ens atrapen les tardors, ens hem endinsat al bosc i matem per un reflex que il·lumini aquesta nit com si encara fos estiu, com si encara fos estiu. L'escorça encara llegeix 2 noms i un cor i paraules d'etern desig d'allò que vam incomplir. Creus que aquest diumenge etern em fa més mal que bé? Jo encara surfejo entre els teus cabells buscant l'onada perfecta. Nits d'estiu i sabent que ens atrapen les tardors ens hem endinsat al bosc i matem per un reflex que il·lumini aquesta nit com si encara fos estiu, com si encara fos estiu,
com si encara fos estiu. Com si encara fos estiu. De fet, hi ha una cançó del disc que es diu Tal com estem, que explica... No diu res de la situació actual, perquè tothom ja la coneix, no calia mencionar-ho, però sí que diu que tal com estem has continuat lluitant. Vull dir, potser no tens la feina que més t'agrada, i no tens un horari a la feina que et permeti fer el que vols, o resulta que la vida t'ha portat per camins que és impossible que et dediquis a fer poesia. El que has de fer és lluitar-hi. Has fet 1000 batalles per fer créixer les 3 notes de la cançó que tarareges als matins. Les estrelles s'il·luminaran al mateix indret on t'amagaves de petit. I el temps passa inexorable i he seguit ballant el so del teu batec. Tens l'encant i mirada dels que mai es rendeixen, tal com estem. Estem prou bé, que no fa falta ningú més que vingui a molestar, dient que fa temps que fas tard, dient que no et queden torres per pujar. I tal com estem, has tirat el mapa dels camins que ja coneixes i ara dibuixes amb les passes un neguit. Les petjades no poden marcar la direcció quan decideixes canviar el rumb. Tal com estem prou bé, que no fa falta ningú més que vingui a molestar, dient que fa temps que fas tard, dient que no et queden torres per pujar. I tal com estem, estem prou bé, que no fa falta ningú més que vingui a molestar,